Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Grorxila. Sense por, sense por. Vaig bé? No, sense por. Una miqueta més. Ja? Tranquila. Sense por. Ja? Gira. Oh, però per què no m'avises, burro? Vaja, semblava que l'han una mica més lluny. Ei, què és això? Som com personetes. Que curiós, semblen una mica alterats. No us espanteu! No us volem fer mal! Creieu que es deuen haver molestat? Sukiyaki! Sashimi! Sushi! Però què cony passa? Qui sou vosaltres i què hi feu aquí? Aquest planeta és nostre! I només nosaltres el podem destruir! Sí! Sí! No! Com que no, eh? Vull dir, sí. No, no! No destruïm res de res, oi, nois? Esclar que no! Només fèiem... fèiem aeròbic! Oh, merda! Això per no voler pagar un pàrquing. I vosaltres, sisplau, no hi ha res a veure aquí. Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores, a prendre pel sac.